Estic aquí a Es Dansa perquè m'han demanat que fes uns tallers sobre dansa catalana i és el que he vingut a fer. He vingut a treballar tres danses. Avui hem començat per la primera, que és la Bolangera de Roses. És un ball molt típic català. Dimecres farem Fiesta, que és una coreografia nova meva, que vam fer a partir del treball, bueno, de la música del Joan Manuel Serrat, que es diu Fiesta. És un petit tas de nova coreografia. I dissabte farem el ball de Cascavells. L'alumnat, fantàstic. Vull dir, moltes ganes de ballar, una gent que ve amb moltes ganes de passar-s'ho bé i aprendre coses, i el resultat per mi és excel·lent. Vull dir, és un espai fantàstic, una gent que ho té molt ben organitzat i sempre ens hi sentim molt a gust aquí. Aquí és un intercanvi de cultures, un intercanvi de folklore, vull dir, és un aprenentatge constant, no? Vull dir, som iguals però diferents i de tot se n'aprèn. Evidentment, cada cultura té la seva forma de ball i això és el que enriqueix moltíssim el festival i a les persones que hi som també, això ens enriqueix moltíssim. Doncs jo soc de l'Arbre Santa Tecla de Tarragona i estem aquí dalt convidats per fer uns tallers de la festa Santa Tecla, que són els cinc balls que portem com a esbar, el seguici de Santa Tecla, que són els patatufs, cerculets, ball de tors i cavallets, valencians i ball de bastons. Nosaltres és una entitat que fa 40 anys que participem a la Festa de Tarragona i estem encantadíssims d'estar aquí a Es Dansa durant tota la setmana. Fem tallers de dilluns a divendres i llavors diumenge fem un taller de nens. Al matí també un tas dels balls de Festa Major de Tarragona. A vostra companyia, què aporta aquest festival? What do you present your company? What the present in this festival? Oh, okay. It's Pele Pele from Swaziland. It's an honor for us to be here. We'll be presenting a beautiful performance from Zulu, Swati to Kampu dance, one of the best dances coming from the Southern African region, which is Swaziland. You know, like Kampu is performed in the mind, so it's one of the powerful and beautiful pieces we are doing in this festival. Therefore, we are inviting people to come and see, like, watch us perform, you know, because we'll be doing our best, you know. Since we came here, the reception has been amazing, so it's an honor for us to be here in Les Preses. Bueno, és la companyia Pele Pele de Suazilàndia, que venen del costat de Sud-àfrica, i el que venen a presentar aquí són dents com el Kamput, el Swachi, el Mapu, el Kofifi Dance, que són diferents tipus de danses del seu país, i ells proposen una actuació amb molta energia i molta interpretació i molta expressió. I és el que venen a oferir aquí al Festival de les Preses. I conviden a tothom a que vingui a provar els balls durant les nits d'Es Dansa, perquè ells ensenyaran aquests balls i altres coses del seu país. Esteu contents en aquest primer dia de jornada amb els tallers, la resposta de la gent? Are you happy with the first day in the festival? Yes, so far we are happy, you know, because the setup of the festival is different, you know, because here it's an interactive festival whereby more of the program it's sharing our skills, because since we've been traveling all over, we haven't had a chance to teach or interact with audience, do animation whereby we perform and involve the audience in our performance. As you saw today, you know, like today we felt like it was very interesting, you know, because from your question that how is the reception has been amazing. We have only 2 days here, but so far it has been great. The food, the reception, people, our guides, you know, like they've been good to us, friendly, and the festival director and the president, after meeting them at the conference, you know, like we felt some love and some beautiful comfort here, so it's amazing, it's beautiful, thanks. Diu que està molt content perquè aquest festival, a diferència dels que venen fent, proposa més interacció amb el públic i no tant actuacions i prou, no? I això crea com més amistat i fa que pues, sigui més dinàmic, i a ells això els agrada molt, poder participar amb el públic. Llavors també està molt content que només en 2 dies ja han conegut a tothom del festival, han conegut el president, han conegut els guies, i estan molt contents perquè reben molt, molt de carinyo de part del poble i de la gent, i això els fa sentir molt confortables. Sí, bueno, l'organització ja és el 31è festival que es fa, i bueno, esperem que aquest vagi igual de bé que sempre, tret de les retallades que hi ha hagut. Seguim tants de voluntaris com sempre, moltes companyies internacionals molt interessants, i convidem a tothom que vingui i gaudeixi del Festival Es Dansa de les Preses.